Tu recordes sempre, Benet, que no hi ha una amnistia estàndard, i ara ho recordaves, que s'ajusta sempre en cada cas, però el que és clar és que és un instrument de l'estat de dret, polític i a més col·lectiu, que és homologable internacionalment i que sempre el que busca és abordar la resolució de conflictes polítics. I per tant, res d'allò de com un instrument per estalviar-nos la llàstima, no? I per perdonar aquestes coses que de vegades se diuen. Ara que hem abordat la part més o la dimensió més jurídica de l'amnistia, ens preguntarem, Marta, què és el que significa políticament. I políticament aquí, pel moviment independentista, una possible llei d'amnistia com la que se suposa que ara s'està negociant o al voltant de la qual se n'està parlant. Primer de tot, un parell de coses. Caldria assenyalar que l'estat espanyol, tu recordes molt sovint, utilitza la repressió com una eina per perseguir i silenciar un moviment polític. I per tant això afecta directament a les persones represaliades i als seus entorns perquè aturin les seves accions, però sobretot fa que, o busca, que tota la resta tingui por de participar-hi, a la vista de les conseqüències que la repressió té. És això que ens recordaves, i també el Benet n'ha parlat molt sovint, que és el chilling effect, podríem dir-ne, no? D'altra banda, també la repressió té un efecte, podríem dir-ne que més pervers, però molt efectiu, que és que acaba fent que aquell moviment que té uns objectius polítics s'ocupi de la repressió com a primer objectiu i d'esmenar la repressió abandonant els objectius polítics i, per tant, deixar el gran objectiu que mobilitzava per a un segon àmbit. És per això que és molt important recordar que l'amnistia és un instrument clau per al moviment independentista, que el debat sobre l'amnistia està intrínsecament lligat al debat sobre l'autodeterminació i entendre, cosa que des d'Òmnium ho hem repetit moltes vegades, que la lluita antirepressiva és part de la lluita per l'emancipació nacional. Amb l'amnistia el que ve a proposar-se és que l'Estat admeti l'error d'abordar un conflicte polític per la via de la repressió i suposa, en aquest sentit, podríem dir-ne com una autoesmena. Amb una possible llei d'amnistia el que es busca és forçar l'Estat a reconèixer, en aquest cas, que el que va passar el 2017 i el que va passar en els anys posteriors no és cap delicte, sinó que és simplement exercici de drets fonamentals. I aquí és justament el potencial enorme per a la nostra causa, perquè és un reconeixement indirecte de que allò que es va fer o que s'ha fet en els següents anys no és cap mena de delicte. Quan parlem de la dimensió política de l'amnistia, i ara ens ho explicaràs una mica, és clau per tornar, ho deia abans el Benet, per tornar al tauler polític una qüestió que ha estat judicialitzada i que hauria de debatre's políticament i que en realitat no hauria sortit mai de l'arena política si l'estat espanyol no tingués una democràcia anòmala i un poder judicial podrit d'arrel, per dir-ho de manera suau. Amb l'amnistia el que es busca és forçar l'Estat a rectificar, a afrontar democràticament el conflicte polític i, per tant, té molta importància que l'amnistia no és només una xifra, ara parlem de xifres, ni és el final de res, ni l'amnistia és una pipa de la pau i tampoc és, evidentment, l'objectiu final que es busca i pel qual estem lluitant, sinó que serveix perquè l'Estat reconegui que decidir respecte del nostre futur democràticament no pot ser considerat com un delicte ni perseguit com a tal. Amb la feina rigorosa que s'ha fet des d'Òmnium, des del 2020 sobretot, ens ha portat a dimensionar molt bé l'àmbit de l'univers dels represaliats, de les persones víctimes de la repressió, i quins efectes tindria l'amnistia i sobre quines persones. Ja ho hem dit abans, la Marta Garzaball és, a part de la tresorera, la vicepresidenta d'Òmnium Cultural i responsable de les àrees de drets civils i polítics, jurídic internacional, que és una mica des de l'àmbit que estem liderant en aquesta Junta la batalla per l'amnistia. A sobre, és jurista i, a més, és una persona que coneix la repressió de prop perquè és una de les persones